La CUP Crida Constituent votarà que no a la candidatura d'Artur Mas. És un no, però és un no tranquil. Diem no avui amb la certesa que el sí, el sí important, el sí a la República ni es debat, ni s'acaba ni s'esgota aquest matí. És un no tranquil, fruit de la coherència de les nostres promeses, de les promeses electorals també, és cert, però no només d'això. És un no que no tanca la porta, sinó que estimula a anar més lluny, a ser més gent i ser més gent de manera més ferma i més sòlida. No és un no enrocat. Els arguments de fons d'aquest no ja els vam exposar el, el passat dimarts i crec que no fa falta tornar-los a dir, però eh, avui ens diem no també en els nous arguments que són l'oferta que, que ha posat sobre la, sobre la taula avui. El senyor García Albiol ens fa patir molt. Porta tot el matí reclamant... Eh, que li diguem si acatem o no acatem la sentència del Tribunal Constitucional i ningú no li ha fet cas. Doncs bé, li donarem peixet. Nosaltres, les deu diputades de la Cúbrica Constituent, no acatem. Ja està.